Les primeres impressions de tornar a descarregar peces en la plaça del Pilar? Bueno, pues emoció, ¿no? Perquè vull dir, és que no, que n'hi hagi tanta gent que vinga a veure un poc en tota l'expectació del món i que espere un rato, perquè nosaltres sempre ens retrasem. Pues bueno, pues dona molta il·lusió, no? I molta emoció també de tornar un poc, pues, dins de lo que cap a la normalitat, no? I seguirem tots estos dies fins a l'últim dia, sí, home, clar, fins a l'últim dia. Ara, pues, mos queden 3 dies més de transport i ja, pues, després començarem lo que és la planta, no? A partir del dimecres. I bueno, pues bé, molta emoció, un poc estrany, no? Per les dates i per la situació i per tot un poc, però bueno, estem il·lusionats en el treball i bueno, anem a intentar fer-ho bé i jo penso que la gent té moltes ganes de disfrutar, no? Del nostre treball i bueno, anem a intentar no defraudar. I les expectatives com van? Bueno, sobretot, pues, jo què sé, la màxima responsabilitat és que tot quede bé, no? I ja després, pues, que siga el que tinga que ser. Això ja no està en les nostres mans, els premis i aquestes històries. Nosaltres farem el màxim i creguem que tenim una falla molt bona, vull dir, sí, important i crec que tot està com toca, no? L'han cuidat al màxim i penso que... Però sobretot la responsabilitat de que no passi res més, no? Vull dir, clar. No. Que tot vagi bé i que el resultat final siga, pues, els que els fallers volen, no? I que siguin a gust en la seva falla i que estiguin identificats en l'estil i en el treball i en els acabats i en la crítica i un poc, pues, en tot el que compon la falla, no? I s'ha conservat bé? S'ha preservat bé aquests 17-18 mesos? Jo penso que sí, és un poc... N'hi hauran coses i n'hi hauran històries, perquè al final, pues, estem parlant d'un art efímer que bueno, al final s'ha transportat 3 vegades i bueno, sorgiran coses i n'hi hauran coses, però jo penso que el resultat final serà igual que si hagueren plantat les falles del 2020, no? I com esperes la crema, o te preocupa la crema? O... No, la crema, la veritat és que per a mi és un alivio, no? Perquè ja diguem que s'ha acabat el treball totalment, no? Entonces, no me preocupa, estic il·lusionat en que puga arribar a aquest moment. I sents que acaba ja, o sea, el cicle, que estem ja a les portes, sí, d'acabar el cicle 2021, no? No, per a mi són les falles del 2020 i pense que per fi anem a poder acabar-les, no? I bueno, pues... Nosaltres, pues, teníem moltes il·lusions ficades en el 2020 i ens ha costat un poc més de la cuenta, però bueno, ahí estem i han tornat, no? Que al final era un poc l'objectiu i han tornat, pues, tots els treballadors que teníem i han pogut aguantar l'empresa durant aquest temps, que ha sigut molt dur i encara ens queda i al principi, pues, tot són palmadetes en l'esquena i tal, però després realment el dia costa a dia. Molt obrir el dia a dia i tens el que tens, que al final han sigut els ingressos de les falles, no? Perquè I alguna... les ajudes, sí, pues, són escasses. Sí. I paraules per al teu equip? Algunes paraules per al teu, sí, equip? Sí, home, pues, el màxim agraïment possible, no? Perquè ells són els que tenen endavant el taller, no? I la veritat és que estic molt a gust en tots ells i me fan el dia a dia molt fàcil. I si al final el resultat, pues, els premis no són els que volem i tal, pues, verdaderament jo, més que per mi, pues, la decepció més gran és per la gent que s'ha esforçat en mi durant tot aquest temps, no? Que és el que sí que me costa un poc més d'assumir, ja no tant per mi, sinó per els que estan al costat meu en el dia a dia, no? I per últim, un missatge per als que amin les falles i per a la població en general. Home, pues jo crec que vinguin a disfrutar, no? de la mostra d'art públic més important del món, que per a mi són les falles, i jo crec que tenim
una oportunitat única, com diu el cartell, 535 dies després de tornar a gaudir de les falles, no? I està clar que no és ni el moment ni qui, possiblement pues, la situació no és la més agradable, però bueno, n'hi ha que tirar endavant i jo pense que n'hi ha que disfrutar del treball al màxim, no? I de tot aquest esforç de comissions, artistes i demés per tal de poder tornar a plantar, no? Exacte, pues hem tornat i te deixem seguir treballant i estarem atents a la planta. Moltes gràcies. Ciao. Bona nit.